Accident mortal a Alcúdia, un camió i un cotxe han xocat a la ronda del port. El cop ha estat tan fort que els bombers han hagut de treure els cossos de dins del vehicle. Dues persones més hi han resultat ferides. Bon dia. L'accident ha passat poc abans de les 12 del migdia. Tot d'una i anirem en directe. I el bisbat de Mallorca exigirà a totes les persones de l'Església que tractin amb menors que acreditin que no tenen antecedents per delinqüència sexual. Això inclou els catequistes, les confraries i els monitors de clubs d'esplai. Qualsevol entitat o persona dins l'àmbit eclesial que tingui qualque tipus d'activitat amb menors se'ls demanarà que tinguin aquest certificat negatiu de delinqüència sexual. Som conscients que l'aportació d'aquest certificat no ens eximeix com a Església del nostre deure de vigilància constant d'aquest aspecte. I ja ha arribat la borrasca de ple a les Illes. Ha començat a ploure i ho farà encara més avui a baixa. Però a Maria Antònia Boades, el que ha arribat ja de bon de veres és el fred. Així és, el protagonista de la jornada ha estat el descens generalitzat de les temperatures. En només 24 hores els termòmetres han caigut entre 5 i 8 graus a totes les Balears. En aquests moments plou de manera dèbil, però com bé dèieu, per avui cap vespre s'esperen pluges més generalitzades. I als jutjats hi ha novetats amb el cas Cursac. Han tornat a detenir un extreballador de la discoteca Titos per amenaçar presumptament testimonis. Feia només una setmana que el jutge l'havia deixat en llibertat amb càrrecs. Una metgessa i un tècnic del 061 han estat agredits pel fill d'una pacient. Volia que duguessin sa mare a l'hospital d'urgència. Té problemes cardíacs i no volia continuar la llista d'espera. La Policia Nacional hi va acudir immediatament i aconseguiren detenir l'agressor. La carn, la sobrassada, la mel i el vi elaborats a Menorca són el doble de cars que els produïts fora de l'illa. Així ho indica un estudi universitari sobre els preus a les botigues i supermercats menorquins. Els productors justifiquen el preu per l'elevada qualitat del producte local. I l'Ajuntament de Sant Josep declara la guerra a les irregularitats de les empreses de lloguer de cotxes. Nombroses agències han estat multades per deixar els vehicles en aparcaments públics quan tenen l'obligació de deixar-los en recintes privats si no estan lloguats. Quatre firmes han estat clausurades per no tenir llicència.